Víctor Balaguer. La nit dels Reis. Per contextualitzar aquesta poesia, convé recordar que va ser escrita uns mesos abans de la Revolució del 1868, que va provocar l'abolició de la monarquia borbònica i l'exili d'Isabel II. En aquell temps, l'autor formava part de la Junta Revolucionària de Barcelona. La nit dels Reis. La sabateta al balcó aquesta nit vull posar, per a veure lo que els reis me portaran. Si em porten coses de fira, a fer no les prendré pas, que jo ja no sóc cap nin per a deixar-me embaucar. Me diuen que els reis venen muntats en llurs cavalls. Ai, que no sé si venen o se'n van. Uns diuen que els reis són negres, cavallers en cavalls blancs, amb mantells a les espatlles i amb ceptre d'or a les mans, i que una estrella divina lo camí els va il·luminant perquè enmig de les tenebres no puguen dar un mal pas. Me diuen que els reis venen muntats en llurs cavalls. Ai, que no sé si venen o se'n van. Altres diuen que són faules per a manyagar infants, que en los temps de les vellures això podia passar, més que ara no hi ha que creure ni en reis negres ni en reis blancs. I tant uns i altres ho diuen que jo no sé què pensar. Me diuen que els reis venen muntats en llurs cavalls. Ai, que no sé si venen o se'n van. Si en faules, si en veres, lo temps ho demostrarà, que ja és hora de que els pobles no els miren com un mercat i els donen los drets que tinguen. Los drets que s'hagin guanyat amb son valor i sa glòria, amb sa fermesa i sa sang. Me diuen que els reis venen muntats en llurs cavalls. Ai, que no sé si venen o se'n van. De tots modos, jo al balcó la sabata vull posar, puix per lo que en ella troba, coneixeré si han passat reis de fira o reis de veres, i si no són reis com cal, que vinguen en hora mala, que mal arribats seran. Me diuen que els reis venen muntats en llurs cavalls. Ai, que no sé si venen o se'n van.